cosina que viu a Barcelona. Ja m'ho deia. Vés a Manresa. És tan maco. Però no sé com arribar-hi. Què hi arriba allà? El tren? L'autobús? No sé ni a quina comarca és. Porto un mapa. Que està antiquat. Sort de la brújula. Potser que em baixi una aplicació. Però quina? Es veu que són tan moderns. Perquè hi ha moltes coses modernistes. I això sí, em va dir, visita la Seu. Però, qui seu? No ho entenc. Això sí, aniré a fer una excursió. M'ha dit que hi passi per una anella verda. No sé si passaré per l'anella verda. Ai, verge. Ara que m'he engreixat. El que sí vull trobar... El carrer medieval. Que es veu que està amagat. Sabeu on és? Ajudeu-me, sisplau!